la segona jornada de robòtica a les Garrigues. Estem a les Borges Blanques i participen tots els centres de la comarca, que són 16 centres de primària. També hi participen alumnat de quart d'ESO de l'Institut Josep Vallverdú i de l'Institut L'Olivera de la Granadella, que venen a ajudar a fer les activitats. En total són 220 nens i estan repartits en 3 reptes. El primer és el Lego, que és una activitat que dura 1 hora i mitja. L'altre és el Codi Rocky, que és una activitat que dura 45 minuts. I després el PC desendollat, que no s'utilitzen robots, però s'utilitza el codi binari i el càlcul, que també és de 45 minuts. Tots els alumnes van passant pels 3 reptes. Al final de la jornada es dona un premi a cadascú i un diploma de participació. He de dir que tots els reptes estan relacionats aquest any en la temàtica són els castells de les Garrigues.